Hola i benvinguts a La Batussa, el vostre programa sobre jocs de lluita de confiança. Avui, una batussa post-Evo, o sigui, acaba d'acabar l'Evo a les 7 del matí i a les 5 de la tarda estem fent això. Així que està actualitzadeta. Comencem amb el primer detallet que jo pensava que aquest ninot, és la de sempre, jo pensava que aquest ninot havia sortit, però no ha sortit, que és el Rick per al Pocket Bravery. Aquest personatge d'aquí, que mola moltíssim, el que passa és que no fiquen el vídeo perquè si no la batussa durarà 30 minuts, ¿vale? Però aquest personatge mola moltíssim del Pocket Bravery. El joc, si el pilleu, molt barato i està molt bé aquest joc, però molt bé. Així que sapigueu que ja està disponible. Jo pensava que havia sortit fa molt, però ja està disponible per jugar-lo tots nosaltres i està molt bé perquè aquest joc s'ho val. Sobretot si t'agrada SNK, aquest joc per tu és una delícia. Veus referències allà, veus que han conservat alguns tipus de moviments, a sobre té moviments secs i superfinals, està guai. Aquest joc val molt la pena, està als indies d'aquest any que més m'ha agradat, però amb diferència, és l'indie que més m'ha agradat. Després, parlant de jocs, què pensava? Que estava mort i estava parlant-ne i no està mort perquè aquest cap de setmana ens hem fet un tip de jugar a aquest joc. Hòstia, com està el volum. Vosaltres no ho deveu escoltar. Ojo que pot fer una miqueta de cague, ¿vale? Com està fet el tràiler. Però aquest és Alumineco. És un joc molt xulo, tipus tag, ¿vale? És un joc rotllo tag on tu no generes barres de súper, te les generen rebent. No sé, li han ficat un nou training mode amb cosetes, és més ràpid, li han tret infinits. O sigui, l'ha agafat la comunitat i han fet un joc nou. Com va passar amb el Melty Blue, que està el Melty Blue de Steam i el Melty Blue Community Edition, doncs aquí ha pillat la comunitat. El que passa és que aquest és un parche si t'has comprat el joc. Suposo que el pots aplicar d'alguna altra manera que no sé, no? Però aquest parche s'ha d'aplicar directament en Steam. O sigui, et compres a l'Steam i l'han ficat com a public beta test, canvies l'opció d'actualització, li dones a públic beta test i te la carrega directament a Steam. Aquest joc, aquest cap de setmana s'ha jugat, no sé, sempre hi ha un joc que juguem 8 hores. O sigui, portem un carregament així de jocs, l'Hiper Bola de Drac Z, l'MK2, el Mugen aquell, molts jocs, el Street Fighter 1, que és la versió de l'Street Fighter 1 però millorada pels fans. Aquest tipus de coses, no? Però sempre hi ha un al que li donem tota la nit. Quan va vindre el Jordi a veure l'Evo Japón, va ser el milionari d'un arcade block. Aquest ha sigut Alumineco, increïble. No li hem fotut 16 hores a aquest joc en aquest cap de setmana, no se li ha fotut ninguna, eh? Aquest joc té els millors escenaris que he vist jo en un fighting game, eh? Vale, una explicació així ràpida, vale? Aquest aquí són els supers, aquest aquí són les vegades que pots rebentar la pantalla i aquest és el teu striker, el teu company que te'l pots canviar, però sol hi ha una barra de vida per dos personatges. O sigui, aquesta barra de vida són 3 barres i però es comparteixen. Això d'aquí és el super que té ella i amb les barres de petar la pantalla que entrarà. I aquesta barra d'aquí és la barra de canvi, la que t'indica si pot entrar o no. I aquesta barra també la pots consumir per fer dash cancel. Què vol dir? Que estàs fent un combo, apretes a dalt a baix i cancela, no? És el drive rush del 6, però aquest ja el tenia. I el que fa aquí és pim pam pum, encadena, peta la pantalla i si us heu fixat, abans la pantalla és així, no? És un terrat, no? Doncs quan peta la pantalla ja veuràs. Mireu en què s'ha convertit la pantalla. Es veu molt poquet, però canvia totalment. Té un altre outfit, passen coses, hi ha penya literalment morta per allà, perquè la novel·la visual de la que es basa doncs és una miqueta gore en aquest aspecte. Però ja veieu la pantalla com mola, eh? La pantalla és increïble. La pantalla és increïble. I a sobre, pots fer el combo, pajaritos... Ara canvies, segueixes amb l'altre, tornes a rebentar, tornes a fer el combo... Aquest joc estava a Play 3, recordo, i ara està a PC. I és molt bo. El que passa és que no trobareu penya online. A la Community Edition no sé com ho han fet, però que si ens hem rebentat aquest cap de setmana aquest joc, ens hem rebentat. Després, més notícies. Hi ha un joc de mòbil a l'escena del joc de lluita que és Adivi. I és a l'Schoolgirls, no és Adivi, és a l'Schoolgirls Mobile. I en aquest videojoc, que te'l pots descarregar, és gratuït, fiquen ninots que després aniran al joc real. I han tret dos ninots que la veritat és que estaven descartats des de fa molt de temps. Veieu un crowdfunding per a l'Schoolgirls i aquests dos ninots no van arribar als objectius. Dóna tanta pasta al joc de mòbils que els han ficat. És increïble, o sigui. I a més que estan guapos, o sigui... I aquest joc està guai perquè les cartes serveix, va per forma de cartes, no? I cada carta té uns especials per concret de cada ninot. I les cartes fan referència a jocs de lluita. Per tant, et pots trobar a la Annie Soul Bad Guy, a la Mr. Fortune, Clark Clover del Blast, a un que s'assembla al riu, saps? Però està guapíssim.
I aquesta també era part del crowdfunding, però encara està a part de CD. Però és que venen 3 ninots i que és molt possible que el fiquin en els Skullgirls, que jo pensava que aquest joc no duraria, però joder, bé, perquè la comunitat que hi ha darrere, no, els creadors van tindre molts problemes. Un dels creadors va estar fora del projecte. Ja hi ho barro amb aquest joc, no? Però que segueixi viu és un miracle, i jo crec que és 90%, 80% gràcies a la comunitat que té darrere, No tinc cap mena de dubte. Després, aquest ninot ja el vam anunciar per a l'Unis 2, però ara ja sap la data de sortida. La Uzuki, que està bé, a mi em recorda una Izanami de la vida, i que surt ja, o sigui, surt d'aquí 3 dies. Que està guai, que si t'agrada el joc te'l pilles, si no, no. I ara sí, no? Ara ja tenim que aquest surt a febrer i aquest agost. Per tant, aquesta és una molt bona notícia pels amants de l'Unis. Ens vam veure les finals de l'Unis. No van estar malament, el joc està guapo, de veritat. Després, la setmana passada ja es van anunciar coses d'aquest joc i jo vaig dir que no sabria què passaria a la Evo. Doncs què ha passat a la Evo? Que han tret un altre ninotàs, que és el Meruem. És el dolent final de la saga de Hunter x Hunter. Doncs han ficat el dolent final. I té bona pinta, té bona pinta. Cada vegada es veu millor el joc, això és veritat. Jo al principi deia que es veia lleig, cada vegada el veig menys lleig. El que sí és que més o menys sé d'on surten gairebé tots els atacs, És increïble. Però que estarà guapo? Estarà guapíssim, la veritat que sí. Bueno, guapíssim no sé, però divertit un rato. L'atac de càrrega sembla molt al Freezer del Fighter Z. Sí, no, hi ha cosetes que l'han plagiat. Hi ha cosetes per tant plagiades altres jocs de lluita. Però, i el moviment de càrrega també és molt... el John Talbain del Darkstalker, aquestes cosetes. Però després d'aquest anunci es van tornar bojos i van treure un, el trailer oficial. Traiem el trailer oficial, vinga va, anem a veure la cançó. Parlo per sobre perquè hi haurà copyright d'aquesta cançó, el més segur, i no vull que em tirin al canal, que a la moment està tirant bé, però que està tot guapo. Mireu a la intro, està espectacular, està millor la intro que alguns moviments del joc, ja t'ho dic jo. Si acaba amb aquest estil gràfic, ai mamà, però aquí ja comencem a veure ninots. Ens han anunciat l'últim ninot, però encara hi ha 2 o 3 per la meitat. O sigui, és increïble, no entenc res. I tampoc entenc aquest senyor que fa aquí. Aquest sí que l'entenc perquè mola moltíssim. Aquest tampoc l'entenc perquè està aquí. Aquest és el meu puto pare, el Kit és el meu puto pare. I jo hagués canviat aquests 2 ninots per altres ninots. Literalment, Mireu, aquí surten tots. La cançó m'agrada fort, Clar, està fet perquè, per tindre aquest moment de l'anime, ja està. Està fet per això. Allò mola molt. Però ja tinc una crisi de personatge. No ha sortit el joc i ja tinc crisi de personatge. No us ho dic ni mig normal. Falta el pare del Killua, falta l'avi del Killua, falta el germà del Killua. Bueno, alguns de la secta aquesta també em falta, el samurai de la secta aquesta també em falta. El de robot ja sí que el veig difícil de ficar, però bueno, has ficat el tonto aquest de les bombes, o sigui, no sé per què. No sé si el robot fent-lo mig titallaire seria més difícil o no podies treure res, no? Tot aquí, em falten tots els servents del mal opinant. O sigui, tens la gata titallaire, tens l'altre que és superfort, que té 50 mal, i té la pito. I tens el papallona. No entenc aquesta decisió. Bueno, sí que la puc entendre, no? La puc entendre, i és que volen vendre DLCs. Però volen vendre DLCs, no? I si ens fiquen a la gata i a l'altre, els dos que et falten de l'altre, doncs no t'han comprat per tindre'l sencer. I si ens fiquen a la família reunida Hyper, pues també. Prefereixo pagar per un Season Pass que valgui la pena. Que hòstia, tots els ninots molen i estan guapíssims. I a més, soc tot taller. Després, un dels moments que més es va jugar amb mi de la nit va ser aquesta empresa. SNK van treure aquest tràiler. El primer tràiler era molt de cajón, ja ho vam dir a la batussa passada. O ho vaig dir per Twitter, no me'n recordo. Però que es van anunciar 2 ombres, i aquestes 2 ombres eren la Vice i la Mai. Sempre m'agrada molt la cançó del tràiler del KOF 15 i m'agrada molt la cançó del Garou Mark of the Wolves. Aquesta cançó és boníssima. Però aquesta es veia d'una hora lluny que eren elles.
Sí que és veritat que faltaven dintre del roster inicial. Nice, clap. Però sí que vam dir aquí que pensava que seria un Ryu, un Luke, un Ken, una Chun, però quan van ensenyar les siluetes ho vaig dir per Twitter al final, que era la Maturella Vice i que... perquè ficava Special Announcement i Special què? Clar, Special té que ser una col·laboració o alguna cosa així, no? I després vaig haver el moment aquest, el moment espectacular, que s'apaga tot, es veu això d'aquí, el primer que et veuen, el logo de SNK, clar, el logo de SNK en cada trailer, i el primer que et veu és això, baixa la càmera i veus el Kyo i el Ryu, i tu... Però no t'engorilin massa, Bluken. No t'engorilin massa perquè és el Capcom vs SNK Chaos. Que li han ficat rollback. I ens ven que... O sea, és el moment que jo dic sí! I després ve que és i dic no. Encara així, està bé. Ja una... Tinc una doble lectura. Tinc una doble lectura. I que Capcom no hagi fet res... Bueno, encara queda temps. Jo pensava que Capcom també t'hi hauria el Capcom vs SNK i al final podies fer una collection de poquet... No, de poqueta pasta, però no, aquest val 20 euros. Sí, sí, és veritat que val 20 euros. Ah... La veritat és que l'art d'aquest joc m'agrada molt. L'art d'aquest joc m'agrada molt fort. Les veus t'agraden, Bluken? No molt. Però l'art és espectacular. I aquest pòster és increïble. Jo, és que han parlat. O sigui, és tan semblant aquest pòster al de Capcom vs SNK. O sigui, és tan clar que estan contactant les empreses. Però el joc m'agrada? No, el joc no m'agrada. Però bueno, és un afegit. Això és un globo sonda, igual que el dia que ens van treure el Samurai Shadow 5 Special per Steam amb rollback. I després va sortir el Samurai Shadow 2019. I després va sortir el Garou amb rollback. El vam comprar i després et va sortir el Garou 2. Això per mi vol dir que algun dia cau Capcom vs SNK 2. O un SNK vs Capcom 2. No ho sé, el que vingui primer. Clar, això va ser un hòstia puto riu. Hòstia quina bajona. Perquè jo pensava que era un Capcom vs SNK. Això, que sortien els DLCs per al COF 15, que jo ho havia pensat, i va sortir aquest trailer d'aquí, aquest senyor que és Top Giant en el Garou Mark of the Wolves. Ningú se l'esperava. No, la veritat és que poquet se'ns l'esperàvem, eh? Si jo pensava que era d'aquests que descartaríem, perquè no ens deia res. Sí que és veritat que aquí es nota més les reminiscències al Clark, al Ralph, al Sicario Warriors de SNK. Però clar, si estaven al Garou, clar que també obre la porta que hi hagin molts del Garou que no estan, no? Com el Freeman, com el Hokutomaru, aquest tipus. Aquest personatge, saps? Però aquí sí que es veu molt l'estètica Ikari Warriors, encara que sigui Poli. Segur que serà exmilitar o algo, però ara no me'n recordo. Bingo! Està guapíssim, eh? La veritat és que contra... És un ninot que a la primera no m'entra. Però contra més el vaig mirar m'agrada més, eh? El tema de la patada que repeteix diverses vegades, saps? Aquest tema és brutal i aquest super és increïble. Que tira la bala i et fa un Galàctica Phantom a la boca. És increïble. SNK fa bé les coses. No tenen tanta penya que estan dient escolteu, passeu-nos currículums, a la Evo. Estan dient això. Escolta que necessito penya que treballi aquí per fer el que es vindrà després. Tu volia data de la beta. Sí, també. Jo pensava que també algú ens caurien. Perquè no és normal que en la Evo facis tornejos per als Info Fighters, tio. I tu et quedis aquí a casa així. Ja, bueno, jugant bé, està bé, eh? Quan et podrien donar una beta amb el Rock i el Terry. Ja estàs de puta mare, tu tranquil, a casa. I què vindrà, Bluken? Doncs ahir va sortir això del no res, la pàgina de demanar jobs a SNK i si cliquem, surt això. Ja sabeu qui és aquest aquí, no? Sabeu que és un RPG, és un action RPG i crec que si ho traduïm en català fica Samurai Spirits, joc de rol acció, quin tipus de contratació tens, etcètera, etcètera, què es necessita, que sortirà un joc de rol del Samurai Shadow, o sigui, action RPG, o sigui, pot ser un Zelda, literalment.
en un Zelda amb barra de nivells i ja està. I després es va dir que també s'estava treballant en un Art of Fighting, que aquest jo tinc la meva d'aquest joc de lluita, joc de lluita. No serà un tots contra el barri, no, al final acaba sent un joc de lluita, perquè no. Aquest sí que van dir la coletilla que seria un action RPG, aquest no. I ja sabeu que és la katana el Yashamaru, aquest senyor es mou així, aquest senyor el super assenta igual, té el pèl blanc, que ja sabem que és una cosa de la maldició, perquè quan tira el, quan està en el mode rage, quan li fica negre, etcètera, etcètera, i per la màscara, que està tot fet a caldo. Aviam com serà, però que té bona pinta. Sí. Que SNK s'està tirant, està evolucionant, està sent la SNK que era els 90. També. I jo encantadíssim que sigui així, perquè està molt guapo, perquè potser algú no coneix Samurai Shadow, li dones el JRPG aquest, a l'Action RPG, li flipa i es comença a jugar al joc de lluita. Més notícies, és que a la Evo ha passat de tot. A la Evo 2024 ha passat de tot. Que és que Granblue Fantasy Versus ho ha tret tot. La Versusia, que no ens vam riure molt d'aquest nom, és que el nom se les treu, eh? Ara. I és un ninot immens, que és el que m'agrada, és un ninot hipergegant. És un ninot que... Escolta, has innovat i has intentat fer alguna cosa guai, o sigui, està bé. A part del disseny, que no és el meu, no? Però és un personatge molt bèstia i que pega unes hòsties molt guapes, és molt interessant aquest ninot. Es veu que és el final del nou arc de la història? Però mireu que llarga és! És increïble, és com si juguessis amb la diosa d'Halloween. I a part que mola un colló tots els atacs, eh? Es veu que... No, és d'aquests personatges que jugues i et sents puradors, saps? És a dir, soc una puta deessa, saps? Jo aquí mano jo i guanya la meva creença, saps? Mola meva. El temazo també, de fons, està bé, la Versusia. Mireu. No sé quina relació tenen amb la... Amb la de la... la de la titella. Però la veritat és que està guai. Però alguna relació tenen. No sé. No sé, em tindré que passar la història d'aquest joc. I a més tens la nova versió amb nous canvis, que aquí ja podràs veure quins canvis són. No sé què ha canviat, la veritat. No l'he jugat tant com per saber què ha canviat. Aquests parches són per gent que juga moltes més hores. Moltes més hores. Està guapo el Super, eh? És que ja... Mira la foto! Hola! És ella? No ho sé. Ara tinc curiositat per veure d'on surt aquesta personatge. I el monigot aquest mola molt. El monigot de patim mola molt també. Doncs no només això, sinó que han tret el parche, que aquí es veu que hi ha el DLC, noves pantalles, tal, després ho repassem, d'acord? Però s'acaba això i diuen, uau, un nou ninot, vale? I jo aquí vaig estar, no, la Loli aquesta no. Però agrada molt, o sigui, el públic s'estava caient de l'escenari, eh? Quan van anunciar això. La Loli de Tour. Jo és que des que em van ficar la Miyako en el Melty, tio, no he aixecat cap. Però després després no s'ha acabat aquí, perquè van treure el fons de pantalla de la Play 2 i van treure un altre ninot. I aquest ninot és el meu jugando personal, eh? El Sant de Fora, em sembla. I aquest està guapíssim. I així una miqueta de resum, pues és el que ha sortit de Granblue, que és que no és ni més normal. I després de tot això, que ho està fent bé, va sortir a l'anunci de Guilty Gear Strive i es va liquejar 8 hores abans. No ho sé, un montón. I és que sempre hi ha algun anunci que es liqueja, però sempre. Però és que l'anunci de Guilty Gear, com està l'anunci de Guilty Gear, eh? En directe s'hauria d'haver caigut l'estadi. Perquè ja et dic que ja he penya a la Evo que no mira el mòbil. O sigui, hi havia coses que a mi m'arribaven... Sí, el 3 mode versus 3 s'ha de provar?
Em sembla molt divertit aquest mode. Lo del 6x4, quan vam començar a veure nous colors, noves stage, vam dir, vaya merda anunci, no? Fins que passa aquest moment. Que veus la Dizzy, Queen Dizzy, el meu puto pare, aquest era el meu main en el Lazen Core i me'l van treure. La única que ja vam dir que aquest ens el menjàvem. Aquí es va dir que aquí ens ho menjàvem. I clar, i aquí vam dir 3, hòstia, quin DLC més petit, no? Clar, DLC petit, sí. La col·lapa amb el puto Cyberpunk. I qui sa... I jo, what? Què dius? La Lucy, tio, és que encaixa fortíssim. I clar, jo quan vaig veure Queen Dizzy, dic, hòstia, és veritat, clar, reina, perquè està casada amb el Kaikis, que ara és rei. Per tant, sí. Doncs això, que està molt guapo. I després van treure, o sigui, això és el que es va liquejar, però van treure més informació, que està molt bé. O sigui, van treure que hi ha una beta oberta la setmana que ve. No, perdó, aquesta setmana, el divendres, per provar-la. I dura del divendres fins al dilluns de la setmana que ve. O sigui, fins al dia 29. S'ha de jugar. Algun dia hem de quedar i hem de jugar això 3v3, perquè té molt bona pinta. I té pinta, i aquí es pot veure que no només tens 3v3, que et poden demanar canvi i tal. Bueno, és que tens dues funcions. Tens, escolta, canvia'm, cabron, o vol entrar com a assist, saps? Fer un, ah, pam, i te'n vas. Molt Project L. I després aquí tens habilitats i no entenc ben bé per què serveixen. O sigui, divertit això? Deu ser una estona de guai. I això mola perquè això estava en el mode arcade. No, em sembla que estava en el mode arcade, que en algunes batalles podies fer tant. Escolta, està molt bé que System Wars hagi dit que volia fer més divertit el seu joc. Un joc amb una player base que no... inacabable? Amb un season pass que és que realment donen ganes de tornar-se a pillar el joc? I és que no té fi. És un joc que el jugàvem 4 friquis com a Lumineco, que ha passat al mainstream d'una manera que jo no ho entenc. Bueno, perquè el joc és bo, va vindre la pandèmia amb rollback, els ninots molen, han encaixat amb les noves generacions, perquè la penya que juga al Gran Blue, si us heu fixat a la Evo, si us hi fixeu, la penya que juga al Gran Blue i la penya que juga al Guilty Gear són penya molt jove, eh? Per tant, està molt xulo. I ara, a sobre, han tret o trauran l'edició completa. S'ha anunciat el Guilty Gear Blazing Edition, que porta no només el Season Pass 1, sinó fins al 4, més colors, tens tot en un pack. 90 euros, però clar, val la pena, val la pena. Aquesta, la Blazing Edition, que està a 100 euros, si ens fixem tot, costa 245,70. Que està bé, per mi és un preu més que just. Això, si ho pilleu de rebaixa, molt millor, molt millor. I entrem a la secció. El Bluken no s'ha mirat cap tràiler d'aquest, si unes ganes. Comencem per el de Tekken 8, que és el Heihachi Mishima. 30 aniversari del Tekken, eh? Qui ho diria? Hòstia! L'emblema dels Mishima, està clar. Estan fent els moviments dels Mishima, tio. Estan fent el Korean Backdash. Ai, l'Electric. Que bo. La Mishima Saibatsu com a... Mireu. Epa. Epa. És que aquesta veu és increïble, tio. I el doblador va morir fa molt de temps, el primer doblador, aquest és un altre. Mira la Lídia. La reina ho sabia tot, eh? La reina ho sabia tot. Xus! Que cabrons, com juguen amb la idea de que fos la Kuma, eh? Com juguen amb la terrible idea de que sigui la Kuma? Hi ha un moment que hi ha penya que se li va parar el cor, eh? Hi ha un moment que hi ha penya... Mireu el bigoti. Hòstia, la cicatriu, tio. A prendre pel cul.
Si no ha ressuscitat 30 vegades aquest senyor ja. The Kane? Vale. El rei de les resurreccions. Està al mateix nivell de resurrecció que el G. Howard, eh? Però aquí juguen totalment amb la idea de que fos el... de que fos a la Kuma. Jo el que no sé, i m'ho ha passat un col·lega, és per què aquí és tan jove. Perquè aquí surt super jove el Heihachi. A comparació de com era en el Tekken 7, que era un abuelo, aquí ha rejuvenescut. I no sé fins a quin punt lo de la marca és que s'ha quedat amb els poders del Jin. Ni puta idea. No tindria que estar viu. El mateix Harada va dir que estava mort. I a lo millor sí que estava mort. Si ressuscites és perquè estava mort. És un espíritu. Està al nivell de resurrecció que el G. Howard, eh? El G. Howard ha mort 30.000 vegades i sempre el veus. No us creieu res del lore dels jocs de lluita que us timen, tio. Que ens timen. Ens roben la cartera. Dintre del joc, fora del joc i en el lore també. I després s'ha anunciat una cosa que sí que vam preveure. El Heihachi no el vam preveure. Però aquest anunci sí que el vam preveure. Que és el Terry en el Street Fighter 6, que veuríem alguna coseta. Full screen també. Mireu-lo! El Papau Café, que és el café de l'Art of Fighting i el de la King. Està guai. I aquest... Anda, qué guapo. Porta en cosplay de la Blueberry y del Joe Higashi. Y allá hay un Andy. Barnacle. La cara rara. La cara rara. Però m'agrada, eh? No us dic que no, però m'agrada. O sigui, hi ha moments que sí que m'agraden. I per aquí hi ha cameos. Aquest senyor d'aquí, crec que surt en un Real Bout. El Pau Pau Café, que és una stage mítica dintre del Fatal Fury, dintre del Art of Fighting, i a la saga KOF també. Sempre hi ha una stage passada en el Pau Pau Café. Aquí encara te la compro, aquí encara te la compro. Però mireu que guapo està. Mireu a l'Andy. Mireu a l'Andy. M'agrada. No me l'esperava així, per res del món. O sigui, hi ha mimo darrere de que aquest personatge estigui dintre de Street Fighter. Sí, podrien haver ficat el Terry i no ficar cap xubinada en les que heu vist allà. No, les skins de l'Andy, del Joe, de la Blue Mary, podrien haver passat. L'escenari del Pau Pau Café, que serà el seu del Street Fighter, està bé. El tio del Real Bout 2, o l'1, em sembla, està bé també. Ara, un Capcom vs NK3 amb aquests gràfics, no. Sisplau, no em fiquis el Joe amb aquesta cara. No vull el Rock amb aquesta cara. Falta una miqueta. A la cara del Terry falta una miqueta. Si heu arribat fins aquí, és que us agrada Batús, així que em deveu donar-li m'agrada, subscriure-vos ja al botó de la campaneta perquè no recorda cap de notes, vídeos, coses de fer contingut en català. I ara seguim amb les noves notícies sobre nous tornejos i, bueno, algo que ha passat de la Evo. Hi ha més notícies de la Evo perquè fa molt temps es deia que es faria una Evo Europa, no se sabia on, però ahir va sortir, bueno, aquest matí ha sortit la notícia de que seria a Niza, França, o sigui, ens queda Perpinyà una miqueta més cap endavant. A nosaltres ens queda relativament a prop, o sigui, tan a prop que es pot anar amb cotxe. Doncs tenim 3 Evos l'any que ve, que això està molt bé, però tenim la Evo Japan, la Evo estadounidenca i la Evo França. Agafes el Guilty Gear Strive i li dones fins l'any que ve. Tens any i mig per preparar-te. La penya no s'estarà any i mig preparant-se. Però si tu ara t'ho mires, a la Evo França fas algo segur. I correcte, Las Vegas torna a la seva data original. Estarà xulíssim. I que no només això, sinó que a més ha sortit que la Evo 2006 es farà una Evo a Singapur. O sigui que a sobre de les 4, de les 3, tindrem una altra quarta, que és la Evo Singapur. Que suposo jo que és per tota la penya taiwanesa, xinesa, que va a jugar a la
Evo, perquè és increïble, eh? Hay 4 Evos a l'any. Molt bé, pel contingut de xocs de lluita, per les cosetes, valen molt la pena. Val molt la pena i ara sí que et pots plantejar dir, vale, mira, l'any que ve em miro un videojoc, jo què sé. Què surt l'any que ve? El Hunter x Hunter. El Garou Mark of the Wolves 2. El, possiblement el Project L, el 2XKO. Whatever. Et mires qualsevol d'aquest i el jugues fins al... O sigui, ja pots fer un planning. Pots fer un planning d'entrenament, pots fer un planning de moltes coses. No sé d'on trauran la pasta, no sé què fas amb Sony. Sony està tirant pasta aquí. Però la veritat és que estan creixent d'una manera exponencial. És increïble. Però totes les EVOs són l'estadounidenca. Cada top 6 té la seva pròpia música relacionada amb el mundillo, no? O amb les mecàniques del joc, que si tira un drive flash, no sé. A la del Third Strike fan localitzar el mateix que va gravar la intro del Third Strike per fer una versió llarga. Increïble, o sigui, estan totes. Link a la descripció perquè us les escolteu, perquè hi ha algunes que com a música de l'Evo a mi em va semblar una miqueta fluixa, saps? És que en el moment que vaig veure els top 6 cap em va agradar, però ara escoltant-les separades m'han agradat més d'una, però molt més d'una, increïble. Després, i ara sí, ara ja passem a les notícies més d'aquí. A Barcelona, el dia 28 d'aquest mes, o sigui, dintre la setmana que ve, teniu el Diamond, bueno, en el Diamond Sports Center, teniu un dojo de Tekken 8, vale? Que ho fa la penya de Mystic Squad amb Dreamer Club, que està molt bé, aquesta penya s'ho curren un munt, la penya del Tekken. Per tant, assistiu si voleu i tal. Però tenen una mecànica que m'ha agradat moltíssim en aquest torneig i per això la volia comentar, no només que hi ha un torneig a Barcelona i això és d'agrair, sinó que hi ha aquesta mecànica de guanya tibetano i aconsegueix entrada gratis, vale? Que el tibetano és aquest senyor d'aquí baix, és un pro, no? És molt bo, torneixos internacionals, si hi ha alguns que els ha guanyat i tal, i si el guanya li robes un FT2, doncs et tornen al preu de l'entrada, que em sembla molt divertit. Em sembla molt divertit, per això, imagina't, el Shanks. Si guanyes el Shanks, li robes dos al tires a l'Ursus, la teva entrada gratuïta. Vas amb una altra cara al torneig, a veure si l'arruïno la partida al Shanks. Després, friendly reminder del World Warriors 2, que es fa el mes que ve, Espanya i Portugal, els dos en un. Tot bé, és online, us apunteu, és gratuït, en el Twitch del Charin i podeu farmejar punts per aquest World Warrior que es farà, bueno, per al Capcom Cup, que es farà a Japó. Seria molt lleig que guanyés el Samuel un altre cop. I després, com vaig dir que ho repetiria fins a la sacietat, que sapigueu que del 8 al 10 de novembre teniu una cita al Flying Barcelona Center, a Japó. El Flying Barcelona Tournament, que es fa un torneig superguapo amb màquines recreatives del Super Street Fighter 2X i que estarà molt xulo, màquines recreatives japoneses, moltes hores jugant a Street Fighter 2, a la cova del Riqui, molt a prop de plaça Espanya de Barcelona. Encara no han sortit el link per apuntar-se, però deu estar al caure. A mi m'encanta aquest torneig. La nit del divendres i la nit del dissabte són les millors. Apunteu-vos-hi perquè estarà tot xulo. I ara, la secció dels nostres supercarrers preferits, en la Suscat, en Sim Fortescue i en Nars, que contribueixen econòmicament en aquest canal. Moltes gràcies, nois, s'agraeix fortíssim. Moltes gràcies per passar-vos per la Evo, perquè va estar genial. Moltes gràcies. A mi em va encantar l'experiència de la Evo, no sé a vosaltres. Va estar molt xulo, jo m'ho vaig passar molt bé. Vaig aguantar tot el Third Strike, al final va estar molt més xulo del que em pensava. L'U aquell de la final era increïble, la Chun-Li també de la final era increïble, el Ken que va fallar el super random per matar-lo. Jo va estar molt bé, i moltes gràcies per estar allà, per donar conversació. I els altres, si voleu estar aquí, que ja sabeu que podeu pagar el Ko-fi o amb la subscripció Prime, que és gratuït a Twitch. Així que ho deixeu i us fico aquí. I si som un mes, dedico el meu temps a fer un quadre guapo amb algun emoticon, amb algun sprite. Us els vaig ficant. Estarà guapo. I els altres, si no voleu vos deixar-vos un duro, no estareu aquí, però podeu ajudar al canal. Dona-li m'agrada, subscriure's i al botó de la campaneta perquè no recordo cap dels nostres vídeos, coses de fer contingut en català. Així que res, espero que sigui la batussa, una batussa molt carregada, que ens hem estat gairebé una hora i mitja fent-la, i ens veiem al pròxim. Adéu.